I ara que ja he tingut el meu fill, he tingut el part, com he puc cuidar el meu sol pelvià? Bé, ara com que acabem de fer la revisió de la quarantena i hem valorat el teu sol pelvià, el més important al principi és tornar a recuperar la postura d'estàtica lumbar i pèlvica. Per això farem exercicis d'alineació corporal. És important treure qualsevol factor de pressió que tu puguis tenir dins de damunt d'aquest sol pelvià, com per exemple evitar l'estrenyiment. Farem coses per evitar l'estrenyiment i com que contraus molt bé la musculatura, doncs posarem un programa d'exercicis de contracció voluntària i de contracció reflexa del teu sol pelvià. Si et sembla bé i pots, també et pots apuntar als grups de sol pelvià on fem altres tipus de gimnàstica més global, on tu podràs treballar amb respiració, amb postura i amb contracció voluntària i reflexa.